L'alcalde de la Ràpita, Xavier Reverte, ha afirmat que Esquerra encara no ha acceptat la seua derrota electoral a les municipals i que este és l'origen d'una campanya de desprestigi amb tot tipus d'atacs personals. Segons el Chapo, els republicans volen amagar amb mitges veritats la seua incapacitat de gestió durant els 8 anys que van estar al govern de la Ràpita. El que vinc a denunciar realment és que com políticament no tenen la capacitat i no tenen les armes suficients per demostrar tot lo malament i la falta de gestió que hi ha hagut durant aquests 8 últims anys a l'Ajuntament de la Ràpita, i cada vegada que han parlat han sigut tot veritat a mitges, que les veritats a mitges realment és pitjor que les embusteries. La imatge de desprestigi que ha volgut portar ara mateix i que vol portar Esquerra Republicana, i no des de la Ràpita, sinó des de dalt, des de Barcelona, que ho tinc molt clar, busquen que es vegi l'alcalde de la Ràpita com una persona, un energúmeno, que no té imatge, que es fica nerviós, que vol agredir la gent. En l'últim ple de la Ràpita es van viure moments de tensió entre el govern municipal i el grup d'Esquerra, on també s'hi va veure implicat un regidor de l'oposició, el portaveu de Més Ràpita, Pedro Hernández. Reverte s'ha ratificat en totes les seues crítiques cap a l'actitud i les formes dels republicans. L'únic que em sap mal que no hi haguessin càmeres. El que sí que et puc dir que va hi haure un comportament molt feo, de fotesa, i si no pots trucar a Pedro Hernández, pots trucar a la gent que hi havia, les dues o tres persones que hi havia al saló, de fotesa de cara a Pedro Hernández, fins al punt que jo vaig estar de dir paro el pleno perquè això és inaguantable. Lo vaig deixar continuar, però després sí que vaig tindre unes contestacions que no van agradar. Però bueno, ells ho portaven orquestat, m'entens? Pensa que el tema d'aixecar-se i anar-se'n estava tot orquestat. De fet, el dia abans ja va hi haure un regidor que va dir: a la primera que diguem, us aixequem. Que la forma d'expressar-me és contundent, però mai ha sigut agressiva ni d'atacs personals. De fet, que algú em demostri que allò és un atac personal. Jo, quan parlo, me refereixo a fets que han passat i que es poden demostrar. Tot i així, Reverte ha afirmat que després de les eleccions de diumenge tornarà a estendre la mà al grup d'Esquerra pel bé de la Ràpita. Torno el de sempre, ja vaig dir que jo en Esquerra no vull cap tracte, però t'ho dic en sèrio, quan passaran les eleccions, independentment de que guanyin els socialistes o que passi el que passi dels resultats, jo tornaré a estendre les mans a Esquerra Republicana, perquè aquest és el meu tarannà i és el que vull pel poble i que sé que és el millor pel poble, perquè d'una vegada ells estiguen igual que estem tots els grups, tots, que només falten ells. Vull dir, estirant per al poble, no? Reverte s'ha referit a la denúncia que un veí ha presentat contra ell per un suposat delicte d'amenaces. L'alcalde ha explicat que es tracta d'una persona que ja l'havia increpat al ple de la Ràpita per la polèmica del Festival Eufònic i que ell va trobar-se després en un bar. La discussió va venir perquè Reverte va acusar-lo d'haver fet unes pintades ofensives. Unes pintades de cara a l'alcalde, en les quals Chapolandia fotasco, mor el Chapo, mor a Israel, Chapo és igual a masclisme, mos trobem a un bar. Mos trobem a un bar i les paraules meues són: me coneixes? Me coneixes? Vull dir, sí. Me coneixes? Diu, sí. Dic, tu te'n recordes que vas vindre a l'Ajuntament i vas fotre la gran portada? Dic, ara tu estàs treballant. Què trobes si jo ara em quedo aquí a molestar-te mentre treballes? I tant, que no t'agradaria? M'entens? No, però dic, i les pintades tinc clar que les limpiaràs amb la llengua. Punto i final.